Avui fem una cuixa de xai a la menta. Posarem ceba i necessitarem una mica de brou de carn i també vi ranci. El primer que heu de fer amb la cuixa és que la carnisseria us la preparin una mica, us la obrin, us la tallin o que no sigui tan grossa. A mi no l'he pogut enrossir en aquesta cassola, ara ja estic fent la ceba amb una mica de suc que ha deixat. Llavors el que faré serà intentar enrossir-la amb el gratinador del forn. A veure com surt l'experiment. Si no, me'n surto, el baixarem i la posarem directament al forn. Però el seu és que primer enrossiu la cuixa o l'espatlla. Però amb l'espatlla serà més petit i segur que hi cabrà millor. Tenim la ceba a punt i l'experiment que estàvem fent al forn està funcionant i més o menys estem aconseguint l'efecte que volíem. Posem a marinar unes quantes fulles de menta amb vi ranci i ho afegirem a la part final de la cocció. Com veieu, ja ho tenim a punt, la ceba líquid de tant en tant l'haurem d'anar refrescant. Després d'una hora i 40 minuts al forn, a 190 graus, la cuixa té aquest aspecte, li queda poc. Ara hi tirarem el vi ranci que està marinant amb les fulles de menta. Les fulles de menta marinades amb el vi ranci. Aquí també hi hem posat una mica de fulles de menta, però hem donat aquest toc final. Pels últims minuts hi hem posat el vi ranci i la menta. I aquí tenim el xai a la menta ja